Ostres, com van aquí? Vinga, Jordi! Hòstia, la Marta, pobre. Jo vaig mirant aviam si la veig. De dones deu ser l'única que passa. Bota-la, bota-la. Va, Marta! Vinga, Mel! Fota-li canya! No t'havies d'haver posat aquí? Hòstia, ja he cridat el gos. Mel! Mel! Cap allà! La tercera classificada de veterans A ha estat la Corina Corner. Corina, sisplau, un fort aplaudiment per la Corina, que ha quedat tercera de veterans A. Fort aplaudiment. En segon lloc ha quedat l'Eva Serra. Un fort aplaudiment per l'Eva, que ha quedat segona de veterans A. Que tot sigui dit, també és local, és d'aquí Sant Llorenç, veia. Molt bé. Un fort aplaudiment per l'Eva. I en primer lloc tenim a la Marta Garriga. La Marta, que ja puja, també un fort aplaudiment per la Marta, que ha arribat la primera de la seva categoria. Un fort aplaudiment per les tres. Premi. Molt bé, un fort aplaudiment per les tres. I el sac de Pitxu, que no falti Pitxu. Aquestes fotos. Un fort aplaudiment per les tres primeres de la categoria de veterans A del Toni Cros. Molt bé. Continuem. Anem ara per la categoria masculina de veterans A. Ha quedat en Patxi Espiazo. Patxi, si vols